Mira que ha arribat, Rick. Home! Home, sisplau. Déu meu, quina meravella! Ensenya-ho, ensenya-ho. Increïble. Ensenya-ho a càmera. No m'atreveixo ni a obrir d'emocionar que Doncs, no. Fa aquella olor de llibre nou, Seria molt inquietant que fes olor de llibre d'ahir. No me diga. Sí. No, sí. Oh, que bé que ha quedat, quina il·lusió. Pensa que això és la nostra jubilació, ens hem de fer rics amb aquest llibre. Llibre curt, llibre concret. Per tots els públics? Per tot, evidentment, per tots els públics. Sí? Molt relatiu de tots els públics, perquè hi ha gent molt idiota al món, però tothom el pot entendre, aquest llibre. Sí. Fantàstic. Hem treballat molt. Molt. Quants llibres hi caben en una caixa? No sé. Juga-te-la, No sé. 50. 50. Els comptarem. Però farem després, per no avorrir-vos. Sí, clar. El signeu? Tots? Sí?